artificials més originals del món. Oh, que bonic! Mira, ara provarem un borratxo. Kamumaki! Amb el coet borratxo hi jugàvem molt quan anava al parvulari. Que vols dir que és per nens petits? Escolta, Yumeko, no t'agradaria veure uns focs artificials més divertits que aquests? Més divertits que aquests? Són fonts de colors. Oh, que bé! Què, vens amb mi? Sí, ara vinc. Oh, Yumeko, Kenichi i jo ens veurem. Oh, Yumeko! Va, anem. Anem! Oh, no et suporto, Kamumaki! Kenichi, ensenya'm el coet borratxo. A mi també. S'han acabat els focs! I per què? Perquè sí! Oh! I al cap d'una estona... Fixa-t'hi bé, Yumeko, ara veuràs. Sí, Kamumaki. Ara. Què, t'agrada, Yumeko? Ah, és magnífic. És una nena, oi? Sí, tan bonica com els focs artificials. I qui és? Mira, tan bonica com els focs no pot ser ningú més que tu. Ah, em faràs posar vermella. Una mica més tard... Vaja, això sí que és una llàstima. Ens ha tornat a passar la mà per la cara. Ni, prepararem una bona festa de focs artificials per guanyar en Kamumaki. Escolta, Yumeko, vols veure uns focs artificials superdivertits? Com són els focs? Són increïbles, es diuen homes coet. Què? T'agradaran molt? Escolta, Kamumaki, hi vindràs tu també, serà divertit. Què? No, gràcies, Yumeko. Aquesta nit no puc, tinc un compromís. Sí? Molt bé, t'esperaré, Yumeko. Home, escoet, com pot inventar-se tantes bestieses? Mira, veus? Des d'aquell canó s'enlairaran els homes coet. Saps? Està molt ben preparat. No et moguis d'aquí, pot ser molt perillós acostar-s'hi. Ja començo! Sí! Molt bé, primer de tocar el picaró. Mira, és el senyal. Ni, començarem per en Shishimaru, d'acord? Vinga, i ara has de tancar bé els ulls. Mare meva, em fa una miqueta de por. Ai, ai, Ja està. ai. Ni. Visca! Uai. Que bé, deu ser Shishimaru, segur. Què, ho he fet bé? Molt bé, Shishimaru. Funciona, aquest truc. Sembla que la Yumeko s'ho està passant molt bé. Ja s'ha acabat, Kenichi? No, ara comença. Només ha sigut una prova. Ostres! Ara toca a tu, Shinzo. Estàs preparat? Kenichi, ja estic a punt. Acluca fort els ulls. Yumeko, ara veuràs. Molt bé. Ni. Visca! Ah, aquest és en Jinzu. No ploris. Què ha passat? No passa res, Yumeko. Ara veuràs el coet impressionant de la Tori. Ostres, quina emoció. Preparada? La Yumeko espera, Tori. Puja el més alt possible. Esclar que sí. Ni. Fixa-t'hi bé, Yumeko, d'acord? Sí. 1, 2, 3, 4... Vinga! Ni. És magnífic, Tori. No estan tan malament aquests focs, eh? Ja ho veig, no m'estranya que la Yumeko estigui tan contenta. Escolti, amo, per què no ho fa vostè, també? Això és una bestiesa! Però ho podria provar. Ha sigut genial, la Tori. I ara, a continuació, la colla coet integral. Ens ficarem tots plegats dins del canó. Quines bestieses que munteu, eh? Què? Kamumaki, que no has dit que tenies un compromís aquesta nit? Tens raó? Bestieses, dius? Això significa que tu ho faries més bé que nosaltres? Esclar que sí. A veure, demòstra'ns-ho. Sí, demostra'ns-ho. Molt bé, us donaré una bona lliçó. I al cap d'una estona... Estàs segur del que faràs? Esclar que sí. Ara veuràs la gran diferència entre els ninjas de Koga i els d'Ega. Yumeko, tenim un convidat especial. En Kamumaki també ho farà. En Kamumaki també. Tori, no tens coets més grossos que aquests? Tens una bola propulsora ben grossa per aquest truc ninja? Home, sí que la tinc, però no crec que... Què et passa? Lliga-me-la ben fort per pujar ben amunt. Estàs segur? Sí, seguríssim. Molt bé. I... Ostres, quina bola més grossa! Es pot saber d'on dimonis l'has treta? Kenichi, què feu? Un moment, està a punt de disparar-se. Estàs preparat? Cap amunt! Vinga!
Doncs es veu que la bola de foc era una miqueta humida. Què passa? Que caic! Quina fatxa! Ho veu com no li ha sortit bé? Ai! T'has fet mal, Kamomaki? Yumeko, jo no ho volia fer, però en Kenichi m'hi ha insistit i mira com he quedat. Saps una cosa? No m'acaben d'agradar aquests focs tan bèsties. Què? Però si qui ha començat ha sigut... Calla, Kenichi, ens ho hem passat molt bé, Kamomaki, de debò. Està bé. Ni. Al final s'ha acabat bé, però quin error deixar que es mullés la bola de foc, una arma tan important per un ninja. Ni.